Es tracta d'un sistema solar híbrid d'energia U. Durant el dia, els panells solars converteixen l'energia de la llum en electricitat i l'energia per als electrodomèstics. I l'excés d'electricitat es pot emmagatzemar en bateries per utilitzar-la de nit. També podeu vendre l'excés d'electricitat per obtenir beneficis. Els nostres productes són de llarga vida i d'alta qualitat. I gaudeixi de 10 anys de garantia. Tots aquests productes són fàcils d'instal·lar i mantenir. Energia U, proveïdor professional del sistema solar.